Hola, bon dia. Estem aquí a l'Estruc per entrevistar el grup de l'AME, que és una entitat sense lucre dedicada al moviment d'expressió de la dansa. En què consisteix aquest projecte? Aquest projecte d'AME són una associació sense ànim de lucre. El nostre objectiu és la integració i la inclusió de totes les persones que li agrada la dansa i puguin col·laborar amb nosaltres fent el que més li agrada, que és ballar. Podríem dir moltes més coses, però això seria la base del projecte d'AME. Seria aquest el projecte inicial. Què us va inspirar per fer aquest projecte? Ens va inspirar primer que nosaltres ja hem ballat en diferents grups, companyies de Catalunya, portem uns anys i van decidir, per afinitat, només per això, constituir-nos com a associació perquè teníem altres interessos de les diferents companyies que havíem estat. No sé, la idea nostra és, com a projecte, és treballar en el tema d'espectacles, d'interconnexió amb altres companyies, treballar junts, el tema de projectar el sistema educatiu també, participar a fer tallers en escoles. Quin espectacle esteu preparant aquí a l'Estruc? Ahora mismo aquí en el Estruc estamos preparando el espectáculo que se llama La Mar de B, que es un cuarteto, como nos ves, venimos con nuestro vestuario y tenemos aquí la residencia, estamos 2 días en semana trabajando, investigando, sobre todo porque hay mucha investigación, y este es el nuevo espectáculo o el nuevo proyecto que estamos aquí en el Estruc. También tenemos un proyecto con el Estruc que estamos preparando jams de danza per tothom, para que todo el mundo tenga esa capacidad y tenga las ganas de poder venir a bailar aquí con nosotros, y lo solemos hacer una vez al mes. Y estos son los proyectos ahora mismo que tenemos aquí en el Estruc. Estamos encantados. ¿Por qué habéis decidido dedicaros a la danza? Jo fa ja bastants anys venia del món artístic i al final vaig trobar com que des del meu cos podia expressar. No tenia que fer servir ni objectes, ni pintar un quadre, i a partir d'allà l'he anat portant a diferents recorreguts. Ens podeu mostrar com serà una part de la vostra dansa? Sí. Estupendo que sí. Lo vamos a hacer. Si